Us he de dir que he arribat una mica d'hora, he arribat mitja hora abans, els de Sant Pol procurem fer-ho perquè no ens preguntin quina hora és. I he ben informat a veure on es feia la trobada, i un cop he estat ja situada he donat una volta pel mercat. Seduïda pel mercat. Penso que, i això m'ho haureu sentit a dir sovint, si Catalunya s'hagués d'inventar els mercats que hi ha, no es podrien, seria inviable, no es podrien crear. Per tant, aquests mercats que són del segle XXI, aquests mercats que hi pots trobar des de la primera gamma fins a la cinquena gamma, aquests mercats que estan disposats a oferir qualitat i a formar fins i tot el client, hem de ser capaços de treure la mandra els que es perden la pel·lícula. Aquesta és la clau, no? Tenim productes importants a Catalunya, els tenim. I penso que Fira APA precisament posa foco al producte que existeix. Avui dia, per lluitar contra aquesta mandra d'apropar-se al mercat, de trobar el temps, a vegades hem parlat ara fa un moment, ho parlàvem, que és difícil l'horari, que els horaris la gent acaba tard i llavors arriben i hi ha l'excusa no puc arribar al mercat perquè ja tanca la parada. Penso que els paradistes són llestos i fan arribar a domicili el que faci falta. Aquest penso que no és cap problema. Hem de ser capaços d'explicar a la societat com és de modern menjar productes de proximitat. Els nutricionistes més actuals, els que en saben més, ens diuen que som tres coses. Som com ens movem. Per tant, sabem que ens hem de bellugar. Si hi ha escales, procurem pujar-les. L'ascensor és còmode, però ens va bé pujar escales. Som el que sentim. Si tenim una càrrega emocional, procurem solucionar-la, perquè ens està emboirant el cap i també moltes vegades és cultiu d'enfermetats que venen. Però som el que mengem. I en aquest país tenim un producte d'una gran qualitat, un producte que també és cartell antiaging. I tots ens volem mantenir joves. Tots sabem que la naturalesa és un raïm platòric i que si el raïm no mor arriba a ser pansa. Però arriba a ser pansa bona, atractiva i ferma. I això ens hi ajuden els aliments. Per tant, una fira com aquesta posa focus d'atenció i posa i ajuda a aquella frase tan vella de que fes-ho bé i fes-ho saber. Per tant, és important fer-ho bé, no parem de ser exigents a aquest producte que tenim al país, de primera gamma, el que és elaborat, el que és industrial, siguem exigents, perquè realment és aquella benzina que ens ajuda a tenir salut, però posem-hi aquest focus. Per tant, el fes-ho bé i fer-ho saber, una fira com APA és el que posa en la plataforma aquests productors. Gràcies per convidar-m'hi i crec fermament que tenim una cultura que hem heretat, que és variada, que és rica i que pot seduir el gourmet més llepafils. I a sobre de passar-nos-ho bé, sabem que estem menjant salut. No parem de fer-ne difusió i principalment a fora mandra i apropa't als mercats, consumeix producte de quilòmetre zero. Gràcies.